Això sí que això és el millor que he vist en mi. No m'ha impressionat res més que això. Me'n vaig cap allà, que tinc fins ara 10 a Madrid. Adéu. M'agrada bé, m'agrada que cap allà. És un pla de tall aquí de l'aeroport. Hauria de ser la via de l'any sense nen.